Bé, hola a tots. Avui presentar-vos en definitiva un producte més que interessant. És un producte que va adreçat a totes les persones que sou viatgers independents, a totes aquestes persones que us agrada la fotografia, a totes aquestes persones que porteu un equip fotogràfic de gamma mitja alta i que el voleu protegir de manera clara, de cops, d'aigua, de pols, a les vostres sortides, tant a les sortides de muntanya, òbviament, com a les sortides de viatge. La gent de Thule són una gent sueca, coneguts perquè durant molts anys fabriquen i porten fabricant elements de transport del cotxe. Ens presenten un producte pensat per transportar el vostre equip fotogràfic. I com ho fan? Ho fan bàsicament amb uns productes molt ben acabats, molt resistents a l'abrasió, tots sellats, que eviten l'entrada d'aigua, en definitiva, i molt pensats per donar-los un ús de tipus fotogràfic, portar l'equip fotogràfic, en definitiva, però també per poder-los utilitzar de forma tranquil·la o de forma, diríem, urbana, en un moment donat. Vaig a posar un exemple. Una motxilla com aquesta, la gamma es diu Perspective i és una gamma de producte que és molt compacta. Què té la motxilla? Té una esquena molt ben feta. A la part de sota portaria un cubre-motxilla, de manera que podem cobrir-la quan ens plou, i una sèrie de butxaques que van sellades. Què hi trobem? A dintre hi trobem una funda que podem obrir i, òbviament, a dins, de manera còmoda, confortable i molt segura, hi podem portar el nostre equip fotogràfic. No només la nostra càmera o el nostre cos de càmera amb la nostra òptica, sinó que, a més, hi podríem portar òptiques auxiliars. Què té d'interessant aquesta motxilla? Ara ho veureu. Quan jo la vull fer servir per carrer, puc desfer-me de la part d'ús fotogràfic, per tant, me n'olvido, i tinc una motxilla per a ús urbà, resistent, per anar amb la moto, per anar amunt i avall. Aquesta és una part de la història. L'altra part de la història parlaríem de rinyoneres, molt sòlides també, amb cobre-motxilla. O peces com aquestes, el típic Messenger, on a dintre, us l'obro, i portaríem per portar el nostre equip fotogràfic, i si ens emprenya, doncs el traiem, el separem, el deixem a casa i ens serveix per portar el nostre portàtil i fer la feina de cada dia. Bé, Thule, presentant-nos, jo diria que un producte innovador, interessant. Els que us agrada la fotografia i el vostre equip val molts diners, doncs sabeu que aquí el podeu protegir de manera diferent. Vinga, ens veiem. Adéu.